Aquesta campanya, que neix ara, però que té la intenció de continuar en el temps, sobretot en els moments en què es parli sobre els pressupostos, la hem llançat entre unes quantes entitats que estem més implicades en aquest tema, però s'han afegit molt ràpid moltes altres, algunes més del món de la pau, és veritat, però també altres que no ho són tant. I la idea és anar afegint moltes entitats de la societat civil, bé siguin de pau o no, que tinguin com a objectiu donar suport a aquesta campanya en aquesta web. Baixant una mica es veu ahí baix ja els logos de tota la gent que s'ha anat afegint. També tenim alguna federació i algunes entitats universitàries, etc. I un dels punts forts que pot tindre aquesta campanya és que anem ajuntant una llista molt llarga d'entitats que li donen suport perquè tingui més pes. Perquè nosaltres el que volem fer amb això és fer incidència, incidència política, també la sensibilització corresponent a la societat per parlar de que la despesa militar és molt elevada, molt més del que ens diuen, sol ser el doble del que està pressupostat al Ministeri de Defensa, i això ja ho calculem, que és el nostre objectiu. De fet, per dir una dada sobre això, enguany diuen que han reduït la despesa militar un 8,8% oficialment, segons el govern. Els altres ministeris ho han reduït un 16 o un 17 de mitjana, però segons els càlculs reals, que són els que acabem de fer fa poc, en realitat han reduït la despesa militar un 6,3%, si tenim en compte altres coses, que pot ser la partida que menys ha sigut reduïda juntament amb la d'Interior en els últims pressupostos. Demanar als portaveus de cada partit que parlen els pressupostos i als que estan a la Comissió de Defensa en un moment donat i al govern, demanar que això ho tinguin en compte. Hem trobat que ja està en el discurs polític, en l'agenda. Sembla que fins i tot arribant al Partit Socialista això, encara que sigui de boquilla, està en el discurs, ho diuen, i sembla que cada vegada agafa més força i ja no partim de zero, sinó que el plantejament existeix. I jo crec que si són moltes entitats, 40, 50, 100, qui sap, les que demanem això i després ens encarreguem, els que treballem aquest tema més profundament, d'enviar algunes cartes com acabem d'enviar ara als partits, demanar-los una reunió, demanar que això ho inclouen en el seu programa o en les seves demandes, en les seves esmenes als pressupostos. Potser en els pressupostos d'enguany no tingui massa èxit, és veritat, perquè ja estem en un procés que sembla que no volem donar marxa enrere, però els pressupostos de l'any que ve es parlaran ja al setembre, o sigui que no queda tant de temps, i la idea és anar preparant una mica de base social per arribar a aquest punt i decidir reduir la despesa militar d'una manera decidida, d'una manera forta i clara. I això és possible perquè, a més de perquè és necessari, i és una barbaritat que es pot semblar a nosaltres, perquè en general ja ho estan fent d'altres països com Itàlia, que ha reduït el seu exèrcit, o Alemanya, o fins i tot els Estats Units, ha fet algunes reduccions també rellevants, i pensem que ja li toca a l'estat espanyol fer unes reduccions d'una estructura massa gran, totalment desmesurada per les necessitats que podem pensar que hi ha. I calculem així una mica i d'un any a l'altre no seria cap drama reduir la despesa militar en la meitat sense que passés res. I això vol dir reduir de 15 o 16.000 milions d'euros a 7 o 8.000 sense que res canviés i tindríem una quantitat de diners per dedicar a altres coses o per no fer retallades, com bé sabeu, en sanitat o educació.